No, bueno, cap de les dues la primera vegada, les escoles d'estiu ja és com un clàssic, un cop acabat el curs i també som membres de l'associació i també formem part d'algun grup de treball i hem fet moltes formacions. Ara mateix estem amb el Gino i la Mare d'Àpoli, a la dels llenguatges expressius, no? Gràfic, fotogràfic i musical, i una reflexió sobre el concepte de ciutat. sempre et fa reflexionar i et fa pensar més enllà del que et fa reflexionar molt. La primera vez fue en el 1986. Obviamente sí, è una lunga esperienza e ho tanto amore e tanto affetto e soprattutto accompagnata dal lontano 1986 fino ai 40 anni di Rosa Sensati, 50 anni di Rosa Sensati, il prossimo anno sono 60 anni insieme a Elena Balaguer, grande amica e grande donna.